un impagament més a les farmàcies per part de la Generalitat que ja se l'esperaven. Els impagaments venen des del 2011, el que significa que en canvi de rebre l'ingrés el dia 5 de cada mes el cobren els últims dies. Ara van amb un retard de 2 mesos. De 5 anys doncs, ja és més cansament que altra cosa, no? Però bé, indignat sí, perquè no sé mai fins a l'últim moment doncs, si cobrarem o no cobrarem. Normalment la majoria de problemes es donen sobretot a finals d'any, no? Que és quan hi ha més impagaments extra. Per poder fer front a totes les despeses, busquen maneres de finançar-se. En el cas de la farmàcia UQ, ho fan a través d'uns crèdits i per això han hagut de canviar d'entitat bancària. L'entitat que treballàvem tradicionalment no ens va voler ajudar i vam haver de canviar una entitat fins que vam trobar una que ens va facilitar una línia de crèdit. Tot apunta que aquests impagaments van per llarg. Els farmacèutics ja tenen coll avall que el pressupost d'aquest any de la Generalitat no arribarà a cobrir el consum anual.